Aquest mes d'agost, les activitats d'estiu de la Molina han atret més visitants que l'any passat, tot i que els seus responsables no volen donar xifres definitives fins que no tanquin la temporada d'estiu. Després de l'11 de setembre, les primeres impressions són força bones. L'inici de la temporada va ser complicat per culpa del mal temps i del fet que algunes zones de l'estació encara tinguessin neu ben entrat al juny. L'agost, però, asseguren que ha estat bo. Respecte a la temporada passada, podem dir, encara per tancar l'11 de setembre, que tindrem les xifres definitives, però podem dir que el balanç és molt positiu, que s'ha augmentat el nombre de visitants respecte a l'any passat i hem tingut moltes activitats, hem tingut molt bon temps. L'estació ha ofert un seguit d'activitats ben variades, des d'un circuit de karts fins a inflables, passant pel parc d'aventura als arbres o sortides amb segways. Com de costum, però, el que ha tingut més èxit ha estat el bike park i les excursions amb telecabina. El bike park i el telecabina, que són les activitats estrelles de l'estiu, i també, sobretot, tira molt els karts i el tubing. També la zona del llac, al ser un espai molt obert, un espai on la gent pot anar a passejar amb els nanos, amb els nens petits, i això també té molt èxit. L'objectiu d'oferir totes aquestes activitats durant l'estiu és, per una banda, posar a disposició dels visitants de Cerdanya una oferta esportiva i de lleure complementària i, per l'altra, desestacionalitzar l'activitat de l'estació, de manera que el moviment no es concentri tan sols a l'hivern.